Fas un TDR de cubs? Sí, bueno, més que de cubs en si, és centrar-me en el 3x3, que he portat un aquí, per ensenyar-ho una mica. Això em voldria parlar després, però a veure... Bueno, ho deixo aquí per ensenyar una mica el concepte. Sí, ensenya-lo una mica. Bueno, és un cub normal, ¿vale? L'únic que està una mica brillant, és l'únic. I el que va del TDR és que tu el memoritzes, si està desfet, memoritzes les peces, tapes i el fas. Bàsicament no passa d'allà. El que passa que és un procés bastant complicat, això sí. Pots explicar més detalladament, ara que ja estem amb aquest tema del cub, quin tipus de cub és? És a dir, si té algun especial, en canvi, envers el de Rubik, per exemple. Home, té bastants canvis, I un d'ells és el preu, és una mica més car. Vale. És una miqueta més car, anem a deixar-ho aquí. El que passa és que aquest té imants, a veure si puc demostrar ara. Quan jo estic aquí en un cub normal, això... És que es mou sol perquè veieu, no sé si es veu aquí. Si jo giro una mica,